i acostar l'arquitectura al gran públic. Aquesta és la màxima del treball d'Anna Devís i Daniel Rueda, amb fotografies divertides que interactuen amb les ciutats. Són tot un referent internacional de creativitat. Potser si se'ls creuen pel carrer no els reconeixeran, però de segur que han vist el seu treball en les xarxes més d'una vegada. Daniel i jo ens vam conèixer estudiant d'arquitectura i la veritat és que aquesta aventura en la que junts creem aquestes imatges va començar quasi com un xoc. Un xoc d'arquitectura i fotografia que dura ja més de 7 anys. Les seues creacions comencen amb llapis i paper i creixen quasi de forma artesanal i amb materials senzills. Poden tardar fins a un mes a fer una sola foto. Trobar l'escenari perfecte implica eixir al carrer amb ulls ben desperts. Comprar el pan, salir a hacer la compra, ir al cine, es un ejercicio activo de vamos a ir por esta calle y no por esta otra porque aquí no hemos estado nunca y quizá hay algo que no hemos visto antes, ¿no? Y creo que eso es un ejercicio que a nosotros nos apasiona. Sempre ens sentim un poc atrets per aquesta arquitectura de gran escala, d'aquesta arquitectura que pot ser aparega en museus, en edificis públics, però també ens interessa la xicoteta escala i els elements quotidians que potser no prestem atenció durant el dia a dia en el nostre passeig diari, però que poden arribar a contar una història. Disney, Facebook o Netflix han confiat ja en la mirada que fan al món. També clients particulars. Avui signen aquestes dues creacions que se'n van a Alemanya i als Estats Units. Amb la pandèmia han fotografiat més les nostres comarques, però esperen amb candeletes tornar a rodar pel món.